Sí, entenem que un altre tipus de redactat, que ja ens hem de seure a veure com ha de ser, que permeti seguir mantenint les beques d'equitat de manera que el que faci no és baixar el número màxim de preu públic, sinó baixar de manera progressiva a tots els llindars de beca equitat. De manera que un estudiant que ara mateix estava pagant 1.000 euros passi a pagar-ne 700 i un estudiant que ara estava pagant 2.400 passi a pagar-ne 2.000. Les nostres esmenes de pressupostos van en la línia del que deia l'Oriol. Nosaltres plantegem 100 milions d'euros més al finançament de les universitats públiques, que creiem que millora substancialment la situació que tenen ara. Penseu que en els darrers 4 o 5 anys han baixat un 30% el seu finançament, de 1.000 milions d'euros a les universitats a 700 i poc. És una baixada molt important que repercuteix finalment en la universitat. Cal planificar un millor finançament, una millor inversió, la plantilla, el seu envelliment, la seva estabilitat. És a dir, que hi ha molts reptes per endavant que s'han d'afrontar d'una vegada per totes i que a més s'ha aprovat amb unes mocions darrerament en aquest Parlament. Per tant, això s'ha de fer. Que coincidim en el sentit de valorar que actualment la universitat ha passat de ser un dret de ciutadania a ser un privilegi d'uns quants degut a les taxes que són excessivament elevades. Ahir sortia un informe de l'Observatori del Sistema Universitari que deia que les taxes a Catalunya tripliquen les taxes a altres comunitats autònomes i, per tant, creiem que el que hem de fer és treballar, sentar-nos tots al voltant d'una taula, la comunitat educativa, al complet, per treballar en un nou model universitari que passi que tenim ara de la universitat dels rànquings a la universitat com a autèntic ascensor social. Enllacem un moment, la joventut de Catalunya està patint diverses crisis molt variades. Una, el tema de l'exili econòmic, que hem vist també com ha fet que molta gent que no pot estudiar i inclús hi ha emigrants que estudien en altres països. Tenim gent que va a França a estudiar perquè és més barat, per exemple. Tenim gent que no troba feina, de feines molt temporals, amb el qual també perjudica sobre les matrícules perquè allarguen més la carrera. I també tenim gent que està fora que vol tornar i no té opcions cap aquí. Per tant, veiem com el govern, amb aquesta política de beques, segueix tenint una política d'agressió cap als joves i això ja porta molts anys, com abans comentava. Des de 2010 cap aquí portem una època on ser jove a Catalunya costa molt i molt i per tant també és un punt d'inflexió que ho hem començar a marcar a partir d'allà.